en el moment en què vam dir, bueno, a veure, com, quin títol li posem a l'exposició, a part de Ricard Duran? Vam utilitzar tres termes com són llum, mirada i equilibri, no? Tres termes molt, molt clàssics en la fotografia, però que realment en Duran les porta molt a un nivell molt alt, no? És a dir, la llum, esperar el moment adequat en què hi hagi aquell moment de llum idoni, l'equilibri i sobretot mirar. I a mi personalment, sobretot està al començament de l'exposició, hi ha un grup de quatre fotografies on hi ha una porta amb una entrada de llum, uns reflexes amb un cotxe, n'hi ha una altra que es veu uns reflexes amb una piscina i una cadira. Una imatge tan simple que dius, però ell sabia mirar això. Ell neix a Sabadell, però després ve a viure aquí a Barcelona. Professionalment es dedicava al tèxtil, va ser un gerent d'una empresa del tèxtil. Ell és una persona que té un gran interès per tot allò que amb ella l'envolta. No? És una persona amb una curiositat molt gran pel món. I troba, en aquest cas, amb la fotografia, una eina idònia per poder plasmar i mostrar totes aquestes coses que a ell li interessen. Els seus fills ens expliquen que era una persona que s'anava a treballar moltes vegades i portava la càmera, no? Perquè potser veia alguna cosa en aquell moment i feia la fotografia. Hi ha una de les fotografies on es veu un aparador on hi ha una barra de pa, hi ha una llauna d'olives l'espanyola, el Colacao i una petita publicitat d'una pel·lícula del Hollywood de l'època, no? Jo l'he anomenat a l'elogi a la quotidianitat. I per què aquest elogi? Doncs una miqueta per això, perquè moltes vegades les persones que surten a les seves imatges són la seva família, els llocs propers, no fa falta anar massa lluny per trobar una bona imatge. Les històries les tenim al costat de casa. Doncs d'alguna manera en Ricard Duran plasma això, és a dir, totes les seves imatges són la seva quotidianitat. Estaria una miqueta entre un cert fotoperiodisme, però també un fotògraf, i potser és la part més potent que ell té, de racons, d'espais. Per tant, aquell fotògraf que se sent còmode amb diferents maneres d'entendre la imatge. Si en aquell moment necessita fer una imatge de street photography, és a dir, una fotografia de carrer, la fa. Si en aquell moment necessita fer una fotografia molt més pausada, molt més elaborada mentalment, també la fa. Val? Inclús ell treballa amb dues càmeres ben diferenciades, que també són l'eina que fa que sigui més fotoperiodisme o documentalisme més que fotoperiodisme, o aquesta fotografia més pausada, que és quan ell treballa amb la Leica, li permet fer fotografies que són d'una persona que està enfilada amb un arbre, o en canvi n'hi ha d'altres que són molt més allò, un moment de llum, una persona quieta, que llavors les fa amb càmeres de mig format, de més reflexió al moment de disparar, més lentes i que per tant et fa estar molt més pendent d'allò que tu vols fotografiar. En el moment en què ell fa aquestes fotografies, que estaríem parlant de finals dels 50s i els 60s, té un cert reconeixement. Però aquest reconeixement és molt puntual i és realment a partir del 2006, del 2011, que gràcies a la feina de la seva família, sobretot del Ricard Duran Pineda, en aquest cas, que és el que intenta recuperar tota aquesta feina, la seva obra comença a poc a ser més coneguda i reconeguda. I probablement amb aquesta exposició que ara estem fent a la Fundació Vilacasa és la gran exposició, sobretot també per la difusió que ha tingut. Moltes vegades l'aficionat, el terme aquest aficionat, inclús el que s'utilitza el francès a l'amateur, sembla una miqueta que ja ve pejoratiu. Tot el contrari, és a dir, hi ha vegades que són persones que exclusivament no s'hi han dedicat professionalment, però a nivell de la seva qualitat estètica, creativa, poètica de les seves imatges, estan al mateix nivell que qualsevol professional. Són aquestes figures que es tenen que recuperar. És a dir, el que no pot passar és que la història de la fotografia només se n'en recordi dels grans noms. És a dir, la història de la fotografia s'han de recordar també del dia a dia, d'aquests fotògrafs més anònims, però que no perquè siguin anònims deixen de tindre valor.